Amb ganes de marxar amb una victòria, s'ha quedat el juvenil A al camp del San Francisco. Els cervesers no han fet una bona primera part, però els ha faltat molt poc per esmenar-ho a la segona en un partit molt competit que han dominat la majoria del temps. El conjunt balear ha aconseguit marcar en els primers compassos del maig amb un bon gol de Sergio. El lateral ha definit amb molta qualitat, a baix a la dreta del porter, per avançar el San Francisco al minut 8. L'Adam no ha quallat avui els seus millors primers 45 minuts. Els de Luis García tenien la pilota i la iniciativa, però no generaven perill de manera clara, tot i moure l'esfèric a camp contrari amb assiduïtat. Swaibo, amb una gran jugada personal dins l'àrea, i Avilés, en dues ocasions, han capitalitzat les accions ofensives dels visitants. A la vora del descans marcarien els locals un segon gol dolorós pels cervesers. Pilota llarga a l'esquena dels centrals que empala Macate de cop al bot per fer pujar el 2-0. Amb el pas per vestidors, els visitants han canviat la cara i han sortit amb ambició a donar-li la volta al resultat. Una incursió de quadres amb xut al travesser ha precedit el gol de Jordi Avilés de falta directa, que esperonava els cervesers encara en marge per certificar la remuntada. El conjunt de l'Estrella ha dominat la segona part i ha començat a guanyar els duels. El cop de cap de Nico no acabava en gol i un xut de Carlos marxava desviat per poc, però els de Luis García estaven dins del maig i han generat l'empat a continuació. Ha estat una pilota filtrada de penya per Swaibo que el guineà ha rematat a gol amb algun rebot per mig. El San Francisco seguia despert i atent per aprofitar alguna contra i l'encert d'Àlex Sotapals ha evitat que els mallorquins es tornessin a posar per davant amb dues aturades brillants, la segona en un mà a mà molt clar. En uns darrers minuts d'infart que haurien pogut acantar el maig per qualsevol dels dos bàndols, Tijan també ha provat sort amb un xut enverinat que no ha entrat de miracle i Carlos s'ha tornat a tobar amb el travesser, deixant el partit en el 2-2 final. Sanfran cada vez que robaba nos hacía daño, nos ha creado situaciones, nos hemos ido con 2-0 abajo, con lo cual, pues bueno, evidentemente no es lo que queremos, el tener el balón para no generar y para no tener el control del juego no es lo que queremos, no cabe duda. Si bien es cierto que hemos tenido una situación de un balón al palo en el primer tiempo, que quizás nos hubiera metido en el partido antes, pero bueno, hemos cambiado alguna cosita en el segundo tiempo, ha funcionado, hemos entrado con otra intensidad, con más ritmo de balón, con otra dinámica y ha cambiado por completo el partido, ¿no? Un equipo, sí es cierto que es reconocible totalmente Dam en el segundo tiempo, atacando los espacios, teniendo el balón, teniendo el control del juego en muchos momentos. También es cierto que en alguna situación hemos podido recibir ese tercer gol en alguna contra, alguna pérdida que ellos estaban esperando. Hemos tirado 2 palos más, hemos tenido situaciones de gol. Bueno, al final creo que un empate justo, pero que nos tiene que servir para aprender y para saber que, bueno, que en cualquier categoría regalar 45 minutos o simplemente tener el balón por tener el balón no és la idea. És com el partit d'anada, me'n recordo que vam veure un bon partit, jo crec que avui també ha sigut un bon partit, un partit obert. No hem tingut tant la pilota i hem fet tan mal amb la pilota com ens hagués agradat, però el partit estava per transicions ràpides i així hem pogut fer algun gol, alguna ocasió clara a la segona part. No ha pogut ser i donem per bon punt. Al final sabíem contra qui jugàvem, contra un molt bon equip, molt ben treballat. Per tant, a seguir. No hemos metido ritmo al balón y nos ha costado mucho. Nos han metido 2 goles al final de la primera parte y luego ya la segunda hemos cambiado, le hemos metido intensidad, ritmo y hemos podido empatar el partido y tener la ocasión de ganar. Y la semana que viene más y mejor. El juvenil A remunta per acabar enduent-se un punt positiu per trencar la mala dinàmica i afrontar el partit contra el Huesca amb confiança dissabte que ve a les 6 de la tarda.